Alces els braços, poderosa i amb el vent, danses salvatge dehesa de la carena. Amb l'arrogància que, donà llur creador, llueixes al el sol els teus collars de perles negres. Fites altiva, més enllà de l'horitzó, inamovible meridatge amb roja terra. Els mil ditets se't tornen blancs per un instant, etern joc infantil d'ombres xineses per les espurnes del desig que t'envolcalla, ànimes tendres giravoltant et fan rondalla, testimoniatge imperdurable que en el temps reneix fidel del primer vest de primavera i presumeix des de l'inici de ser el que és, la mare de l'or líquid, l'olivera. El poema Estiu és el Festival de Poesia de l'Empordà. Aquesta serà la quarta edició. Vam començar el 2011 vam començar només amb quatre recitals en quatre poblacions i ha anat creixent, ha anat canviant amb algunes poblacions, etc. Alguna s'ha doncs, anat afegint o n'hem tret alguna. I aquest any doncs, hi haurà més poesia que mai, més poetes que mai, més músics que mai, i més llocs i més dies que mai. De fet, seran vuit dies amb sis poblacions diferents durant cinc setmanes de juliol i agost. i, i aquest any la gran novetat Potser en tenim dues o tres de grans novetats. Una és que hem fet un, un uh, concurs de poesia uh, juntament amb la vinyeta, i els premis del qual es donaran el dia 22, que serà l'últim vespre de, del festival. I llavors altres novetats d'aquest any són els sopars a la vinyeta, que en farem tres, un el 19 de juliol, amb en Gil Lladó i la Mònica Sanz, una 15, el 15 d'agost, amb en Quim Martínez i la Sílvia Casamort, i una el 22 d'agost, que serà el lliurament de, de premis a Poem Estiu la Vinyeta, juntament amb un concert de jazz, i tots tres tenen també doncs, visita i, i sopar. I, i l'altra novetat d'aquest any és que clourem el festival el dia 23 d'agost al migdia, amb un vermut poètic que es farà a Tarabaus, que és el primer any que es, que es fa a Tarabaus, també. Figueres es farà el dia 26 de juliol a la plaça de l'Església de Sant Pere, com cada any, cada any s'ha fet allà, un marc incur, incomparable, i bueno, hi haurà com uns 17 poetes, eh, més, més o menys, entre paritat, homes i dones, Vindrà també la, la, Laura Viladric i la Mireia i Elisabet Marí fent el monòleg de teatre i tocant el violí. I bé, com, com cada any, molts poetes de l'Empordà, molts gairebé tots, amb novetats, els poetes de l'Empordà, que hem de, hem de celebrar que a la comarca hi ha molts poetes i s'han de donar a conèixer, tots parlant en català, com és l'estil del poema Estiu. Eh, comunicar eh, el català, sobretot. I els poetes convidats de la resta de, dels països catalans. És un festival de poesia, però cada any barreja poesia, marida poesia amb altres arts. Hem tingut música, hem tingut cançó, hem tingut llana, hem tingut artesania, circ, etc. No? I aquest any la novetat és que tindrem teatre justament el, el dia 26 a Figueres amb l'Elisabet Marí. Quan el cel baixa a la terra, un arbre m'espera, rellevància de companys d'altres marees. I la lluna gibosa dóna peu al quart minvant, que la rep tota joiosa, sempre, per darrere i per davant. Quan el cel baixa a la terra, estanyeix i és vermella i empeny vida sencera, s'incrementa, punyent i ferma. Mira en l'aire i s'il·lumina de la lluna, torna el riure, permanent relació i vincle ja per tota la vida. Quan el cel baixa a la terra, què us he de dir, senyora meva? Heu trobat vostre camí, travessant buits i dreceres certes. Els meus peus són bruts de llot, molsa i negres ungles, i s'enfonsen en el rogenc sol del taló fins a les puntes. I ara sí que m'acomiado del que fou el meu destí, d'un temps de bruixes cremades amb fogueres i arbres penjades.